1.135 noms de llocs de Vilanova i la Geltrú. És el que ha recollit Vicenç Carbonell en la seva publicació juntament amb el doctor en Filologia Catalana Ignasi Montaner. Es tracta d'una nova edició que fa algunes esmenes i amplia l'edició anterior que portava per títol el mateix nom i que està datada de l'any 2001. Ara hi consten també dades localitzades a l'arxiu notarial d'entre el 1560 i el 1709, que han aportat molta informació toponímica inèdita. Al llarg de 549 pàgines, Carbonell permet tornar el nom a cada lloc de la ciutat i recuperar d'aquesta manera el ple domini de la terra. Durant la presentació del llibre s'ha destacat que conèixer la toponímia dels llocs és sinònim de conèixer també la història d'una ciutat, en aquest cas de Vilanova i la Geltrú, i d'un país com Catalunya. Un recull que complementa amb moltes fotografies, ara en color, ha remarcat l'autor, i un plànol toponímic de la capital del Garraf, dividit en 16 pàgines. Vicenç Carbonell també ha aprofitat aquesta nova edició per corregir algunes dades errònies de l'anterior. A mesura que vas trobant documentació, vas sabent coses. I moltes coses que jo havia pensat al principi les he hagut de canviar perquè m'han sortit coses noves que m'han fet canviar per força. O sigui que sempre que veus documentació nova, sempre descobreixes alguna cosa nova que no sabies. Totes les fotografies s'han fet en color, cosa que a l'altre no eren així. O sigui que l'hem fet al dia. Una de les parts de la història és la toponímia. La toponímia, si es fa al llarg dels temps, no solament la toponímia actual, sinó al llarg dels temps, és una mena de retrats repetits de segle en segle del terme que s'està estudiant. I en aquest cas el llibre del Vicenç pot ser molt útil per això.